Minecraft, com estáis veient a la pantalla, Minecraft Pocket Edition, però no és un vídeo normal. No perquè sigui de Minecraft, sinó perquè tenim un convidat especial que ja el coneixereu, en José Luis. Hola, bona nit, ja m'ho coneixereu de l'anterior vídeo de Gario i bueno, aquest és el primer vídeo que fem nosaltres de Minecraft i bueno, espero que vos agradi. Bueno, ja us saborà. Com veieu, aquí tenim Skywars, els Jocs de la Fam, Monty Hunter, Capture the Flag, i jo crec que podríem jugar una partida en els Jocs de la Fam, no, José Luis? Sí, és el mateix, Gerard. Vinga, a veure si es carrega el món, tu. Ahí. A veure si hi ha algun que posi join. Sí, aquest. Això 1 minut 15. Això és un món molt polit, no? Sí, és d'avions. He jugat aquest unes quantes vegades i m'ha anat prou bé. Bueno, a veure si podem fer aliança i si no, vinga, a carregar-se tots. Bueno, jo crec que anant cap aquí, cap a davant, no? I després jo me n'aniria cap a darrere perquè per aquest autobús hi ha un cofre i jo crec que si anant per aquí, agafant el que sigui, després anant a l'autobús, podríem tenir coses molt, però que molt bones. A l'anterior partida que no van gravar, nos van xatar, mare meva, tu. Oh, sí, tot iron, tot ferro. I nos van tirar a la lava. Adéu, molt bones, adéu, molt bones. A saber maig ens van tirar a la lava. Que això està a punt de començar, Espero que, bueno, ja ho he dit antes, que poseu un like, si us agrada, que segur que sí. Vinga! Començant! Algun cofre? No, què fem? No, res, vinga. Aquest. Sí! Ole! Fletxa, no és el millor cofre del món, però Algo és algo, no? veure aquí que hi ha una patata. Bueno! Vinga, anant cap a l'autobús, tu, que em liu ja amb l'emoció dient les paraules. Una patata mai de fraude, tu. Ai, A veure el bus quan va... Oh, mira! Aquí hi ha un cofre... Un cofre ocult. Que no hi ha res. Molt bon cofre, José Luis? Sí, molt bon cofre, Gerard. Ai, què faig, tu? Ai, no tenim arma? Sí, tenim el palo de sa mort, espal de sa mort. On està el meu pal? He perdut el pal de sa mort! Això ha sigut una espada de la mort i al final el pal Ha mort. ha mort. Per això es diu el pal. Molt pal, sí. A veure si trobam un cofre, perquè no Ja, és això, que... aquí no hi ha ningú cofre. No és que sigui la nostra millor partida, la veritat. Que no... Ara! No podia pujar, tu. Vinga. És que no hi ha ningú cofre. Mare meva. Ningú cofre. Ahí estamos. No sé si per aquí hi ha algun cofre. Una caseta! Una casa, allà tenen que estar... Oh, jo pujo aquí, pujam aquí. Tio, no... Crec que és una torre d'electricitat, Dona igual, aquí hi haurà cofre segur. Aquí hi ha cofre. No podem pujar, no podem pujar. No podem pujar. Per què no Quin podem? tim és això, no? Dona igual, anem a la caseta. Lo mismo. On estava la caseta? Ale, la caseta també ha desaparegut. Mare meva, tot ha desaparegut. Ja haurà un fantasma, no, per aquí? Pot ser. Veig algú, el vaig a mentar Sí, amb sí. les botes de cuir. Amb les armes que tens, no? Que no tinc res d'armes. Sí, amb les botes de cuir. Vinga, aquell tampoc té res. Sí que Ostres, sí té! T'ha Un cofre! aixecat, Cofre! No hi ha res. No hi ha res. Oh! Mira que bé, tu. Oh! Dóna-li, vinga, vamos! Oh! Auxili! Que me mata! Vamos, corre! Fugim! Em persegueix? Sí, que mal, no puc agafar aquest Cofre! És que me persegueix. No, gira't! Toma! No me matis! Mare meva, sostens, Ui, que me mata!
Això és de pràctica, com estic aquí corrent. Això és... Dos Cofres, cofres! cofres, cofres! No, m'ha matat! Un toc més i m'ha matat! Un toc més i m'ha matat! Aquest Tom és mala persona, Sí. Giret, a veure... M'està persiguent! Un cofre! Que separi, sisplau! Que separi, sisplau! Que separi, sisplau! O agafes corrents. No sóc tan ràpid jo agafant cofres. No tinc anys de pràctica agafant cofres. Corrent sí, però agafant cofres no. Per agafar cofres Oh! hi ha que ser un pro, xavals. Ja. No sé agafat, ara sí que estem forrats. Bueno, Nos falta arma, nos falta No tenim arma, no tenim arma. Espero No que- pot ser això, no tenim arma. Espero que se n'oscuri... No, necessitem cor, necessitem... Però menja, tio, mira com estan els pavos. Que no tinc menjar. No pot ser, que Ja no t'has puc arruïnat, tio. Oh, cofre. Si pregunteu qui és el millor youtuber del món, aquest no. Vamos! Arma! Arma, venga, esto ya es millor, això ja és millor tot. Però, tengo una zapatata. La patata nunca defrauda, dijo mi abuelo antes de morir. Vale, a veure... Vamos! Menjar! És que ho han emplenat. Ho acaba de posar. Tartà! Què has fet, tio? Primer menjar, ara. Que no és ràpid, veritat? Pues això per allò és ràpid. Vinga, Menjar, sentar-se. ara tenim menjar. Just quan no necessitava, ens donen menjar, no? A veure, armadura, més armadura i més armadura. Vale, ahí. Anem prou bé, Vinga, menjar... Ha desaparegut! Però per què desapareixen les coses? Que t'ha desaparegut, Gerard, que no m'he enterat. M'ha desaparegut una patata cuinada. Vale, que bé, no? Me defraudó. Les patates no te defrauden, però les patates cuinades sí te defrauden. Això és veritat. Mira, aquest... Ostres, mare meva, que li donen això. No sé per què m'ho poso, això, per les partides de Minecraft. És molt útil per fer altres coses, però per les partides de Minecraft no molt. No, és molt útil, la veritat, no. Sobretot quan agafes cofres. Ja, i quan te trobes un tio, Ja. allà... Un cofre, cofre! No, ja l'he agafat. Val. Una altra vegada. Una bandera, tio. Això és territori desconegut. Un helicòpter, tio! I un cofre. Nos anem volant d'aquí literalment. No pot volar. No, ja ho sabem. Mira, estem aquí asegudets. Un cofre, Por favor, un cofre. por favor, no se levanten de sus asientos si no fumen en avión. Gracias por su colaboración. Menjar. Menjar. Gracias por volar en nuestro vuelo. Vuelvan pronto. Adiós. És que jo vaig treballar de zafata. No, és broma. Un cotxe, una furgoneta. Com puc agafar aquest cofre? Jo ho sé. Com? Mira, rompa... No, tens que anar a l'helicòpter. Vamos. Tens que anar a l'helicòpter, saps? Vale, ara un mechero. Vale. No, No. el mechero. No pot ser. Bueno, Gafel, ara. no puc... Vale, mira. A veure, tens blocs o algú per posar damunt tu? No se pot construir aquí. Ostres, vale. Pues, No saps com, no? no. Pot ser si me pujo en aquesta Sí, camioneta? tal vegada, sí. Si no és un bot allà a tope parkour, Que no puc pujar, no pot ser. Ah, sí, ja sé. Se'l farà un poc avorrit, però hi ha molts bugs d'aquest tipus. Deathmatch en un minut. Vamos! En un minut, En un minut. Venga, José Luis. No, ni de broma. Ui, quasi. Un Quasi. minut, hem estat xatats. Sí, vinga, mira, Mira, aquí hi ha un cofre. Cofre molt Que ja l'has bonic. agafat, no? Orco! No l'he agafat! Tio, això és una vacilada, No tinc veritat, no tinc. Pot ser. Que tens inventari ple, vaig a deixar amb A veure, armadura de cuir. Això és un fail, val? Sí, és un fail. És un fail molt fail. Ei, he agafat el fil, no? Ah, sí que l'he agafat.
Això sí, això sí. Sí que tinc. No tinc. Espanya... Has desaparegut? O aquí hi ha un altre cofre? Tio, és que... Té que haver un 5, 4, 3... No, vinga, agafa el gas! Tio, vinga, patata! Vinga! Està xatat! Da igual, tu pega-li! Moriràs amb un no! Moriràs amb un no, tio, vinga! Està xatat! Està molt xatat aquest. Està molt xatat, T'aviso, Tio, t'aviso. vinga, moriràs amb un no! Moriré amb un no, amb molt un no. Ostres, que estic xiftejant. No pot ser. No pot ser. Me piro, vampiro. Agafa això, tio! No sé per què ho vull, però ho agafo. Auxilio, a mi no. Estàs xatat. No! I fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat veure aquest panorama de mort. I espero que us hagi agradat el vídeo, que li doneu un like i fins un altre. Adéu!